Soc l'Amílcar Vargas, soc originari de Mèxic i fa 10 anys vaig arribar a la ciutat de Barcelona. Soc el responsable de Patrimoni Mundial de la Casa Batlló i el que vol dir és promoure, difondre i conservar el valor universal excepcional d'aquesta obra d'Antonio Gaudí. Barcelona té per atraure talent, per mi, 5 coses molt importants. La primera és una gran diversitat cultural. La segona, una astronomia espectacular. La tercera, molts espais de trobada social. La quarta, una gran quantitat de gent de fora que arrela en aquest territori. I per últim, un clima mediterrani privilegiat. El meu nivell de satisfacció de viure i treballar a Barcelona és molt alt. És un privilegi realment viure en una ciutat com aquesta, tan cosmopolita i diversa, i també treballar en un entorn cultural i patrimonial excepcional en el món. El consell professional que li donaria a la gent que arriba a Barcelona és que aprengués català. És una eina fonamental per vincular-se amb el territori, per optar a llocs de feina. Vaig aprendre català mirant TV3, a la televisió, escoltant-la i repetint les paraules que jo sentia. Crec que els barceloneses i les barceloneses són una gent molt diversa, acollidora, i que gràcies a aquesta gran diversitat de població local que té Barcelona, qualsevol estranger o gent que venim de fora pot trobar el perfil de barcelonès o barcelonesa que és més empàtic. I més que anar-me a viure a un altre lloc, el que m'agradaria és poder contribuir per fer d'aquesta Barcelona una ciutat més acollidora, més agradable i millor de la que he trobat fa 10 anys.